Els tres tenors estan de gira per Mallorca, no són Plàcido Domingo, Josep Carreras i Pavarotti, però les seves veus també impressionen, escoltau. Són tres dels millors tenors espanyols. Els han vist al Liceu de Barcelona i també al Museu d'Arts de València i ara arriben a Mallorca i ho fan amb el repertori musical que varen popularitzar als anys 90, Carreras, Domingo i Pavarotti. L'estrena de l'espectacle a l'Auditori de la Màniga va ser tot un èxit. Avui repeteixen el claustre de Sant Domingo d'Inca. Els tres tenors estan de gira per Mallorca, no són Plàcido Domingo, Josep Carreras i Pavarotti, però les seves veus també impressionen, escoltau. Són tres dels millors tenors espanyols. Els han vist al Liceu de Barcelona i també al Museu d'Arts de València i ara arriben a Mallorca i ho fan amb el repertori musical que varen popularitzar als anys 90, Carreras, Domingo i Pavarotti. L'estrena de l'espectacle a l'Auditori de la Màniga va ser tot un èxit. Avui repeteixen el claustre de Sant Domingo d'Inca.